Let's get lost together. Avui gaudirem de la Costa Daurada i recorrerem part de la Ruta del Cister. Seguirem el rastre de diferents artesanies com l'esmalt, l'alabastre o el vidre. Tot això passant per escenaris ben diferents, des de la Costa de Salou fins a Vimbodí i Poblet, passant per Serral i Montblanc. Una ruta plena d'història, aventures i molta artesania. Acompanyeu-m'hi!